Terrassa acull el sorteig del que seran els membres de les meses electorals en les properes eleccions generals, el diumenge 26 de juny. Un total de 2.196 electors, 9 candidats per cadascuna de les 244 meses que hi haurà a Terrassa, eren candidats a formar part de les meses. El resultat del sorteig es pot consultar a través del web terrassa.cat/eleccions. Hola, què tal? Molt bona nit. Veurem com s'ha desenvolupat aquest sorteig d'aquest matí i també veurem com el Club Egara s'ha proclamat campió de la Lliga Masculina de Divisió d'Honor d'Hoquei Herba. Feia 15 anys que no la guanyaven i, per fi, aquest diumenge, els ratllats ho han aconseguit després de derrotar el Polo als shootouts, en un partit que els egarencs han hagut de remuntar. Edi Tubau, que penja l'estic, ha estat designat MVP de la final. Un gran comiat per aquest i altres jugadors de la Gara que no continuaran, així com el seu entrenador, Patricio Quinan. I veurem com Terrassa s'ha vestit de colors amb les catifes del Corpus. Els carrers Gavatxons, Sant Pere, Cardaire, Fontvella i la plaça Vella s'han engalanat amb flors de colors per la processó del Santíssim Sagrament de Corpus, celebrada aquest diumenge. Aquest dilluns, avui, aquest matí, s'han sortejat a l'Ajuntament de Terrassa els candidats a membres de les meses electorals que es constituiran amb motiu de les properes eleccions generals que se celebraran el diumenge 26 de juny. Un total de 2.196 electors, 9 candidats per cadascuna de les 244 meses que es constituiran a la nostra ciutat, eren candidats a formar part d'aquestes meses. Aquestes estaran repartides en 46 col·legis electorals i en 137 seccions. En total, estan cridats a les eleccions generals un total de 153.036 electors. El resultat del sorteig ha estat posteriorment aprovat en una Junta de Govern extraordinària. Us recordem que podeu accedir al resultat d'aquest sorteig a través del web terrassa.cat/eleccions. Les venus anatòmiques eren uns objectes que es feien servir antigament per ensenyar anatomia i cirurgia a les facultats de medicina. Ara en podem veure una a Terrassa. El Museu de la Ciència col·labora amb el Museu d'Història de Medicina de Catalunya en una exposició temporal que mostra objectes d'alt valor històric, fonamentals en l'avenç científic del nostre país. L'alt valor històric i artístic d'alguna de les peces del Museu d'Història de la Medicina de Catalunya es podrà veure els propers mesos al Museu de la Ciència a través de l'exposició temporal Objectes mèdics sorprenents. Des del maig i fins al novembre s'exposaran quatre objectes que han permès evolucionar el coneixement de la medicina en el nostre país. El primer objecte exposat durant aquest mes de maig és la venus anatòmica. Aquesta peça té d'especial que és la nostra venus anatòmica. Les venus anatòmiques formen part de col·leccions d'anatomia que es feien servir per ensenyar anatomia i cirurgia en les facultats de medicina. Després de l'explicació, de mans d'un expert es treballen alguns dels conceptes explicats en un taller per a tota la família. Des del Museu d'Història de la Medicina han insistit que les xerrades no són tècniques, sinó que s'adapten a tots els públics, ja que volen universalitzar el coneixement dels seus objectes. No és la primera vegada que els dos museus, el de la Ciència i el d'Història de la Medicina, col·laboren en alguna exposició, i la dels objectes mèdics sorprenents no serà l'última. Hem desenvolupat diferents projectes de col·laboració. Alguns no s'han executat per aquests problemes econòmics i aviat els veurem en forma de petites exposicions que tindran lloc també aquí en el museu. El mes vinent, l'objecte exposat serà la balança hidrostàtica de Don de Buen, oceanògraf i científic espanyol. La resta d'objectes que s'exposaran entre l'octubre i el novembre seran la caixa de lents optomètriques i la trituradora d'òrgans. Playmobil ha ocupat el recinte firal aquest cap de setmana amb Esplai, una fira única a Europa. I és que aquesta mostra és una de les poques fires de Playmobil a tot el continent que disposa d'una zona de jocs pensada per als més petits. Una dotzena de figures gegants han presidit l'entrada durant tot el cap de setmana per donar la benvinguda. Més de 2.000 figures de Playmobil repartides en 12 diorames. Aquesta és una de les cartes de presentació de la fira Esplai que ha ocupat el recinte firal.
La segona particularitat és la zona de jocs infantils, ja que poques fires de Playmobil d'Europa disposen d'una àrea lúdica pels més petits de la casa, amb jocs tradicionals com els escacs, l'oca o el parxís a escala humana. Les fires tradicionalment no tenien aquest component més lúdic pensat per aquest públic més infantil, i en aquest cas nosaltres hem treballat tota una sèrie d'elements, una sèrie de jocs, tots sota aquesta iconografia Playmobil, que ens sembla que és molt didàctica, que és a nivell pedagògic molt potent, i probablement sigui un element diferencial, jo diria, a nivell de tota Europa. Les figures gegants de Playmobil han presidit l'entrada del recinte firal per donar la benvinguda a tothom qui s'hi ha acostat. Els col·leccionistes s'han fregat les mans amb els 6 venedors de peces i recanvis de les figures de Playmobil i, pels nostàlgics, una zona de màquines recreatives amb jocs com el mític Pac-Man. Hi ha una tornada de tot el tema retro, ¿vale?, a nivell d'arcade, a nivell de màquines, jocs, tot aquest tipus de coses està funcionant molt bé. El tipus de jocs que es fan avui en dia són molt diferents. Abans estàvem ensenyant amb un d'Asteroids, que és algun molt simple, un dels jocs més tontos que hi ha, però en canvi té la seva addicció. Entre tots els assistents s'ha sortejat un lot de productes de Playmobil per valor de 100 euros. Des de l'organització ja han avançat que els agradaria convertir la Fira de Terrassa en un esdeveniment anual. No deixem els jocs perquè dissabte al matí al carrer Ample i als voltants del Mercat del Triomf del barri de Sant Pere s'han omplert d'instal·lacions, tallers i parades on el joc ha estat el protagonista. Era la primera fira dels jocs que organitza l'Eix Comercial Sant Pere amb motiu de la festa major del barri. D'aquesta manera, les famílies han pogut passar un matí de dissabte més agradable mentre feien les seves compres. A la plaça del Triomf, a l'exterior del mercat, s'hi han instal·lat jocs gegants i jocs populars que requereixen més espai. Al carrer Ample hi ha hagut parades dels comerços associats ambientades al voltant del joc, que ofereien tallers, activitats com ara un taller de maquillatge, jocs de rol o de pilatestos, teatrins gegants amb més de 60 titelles de diferents tipus, apilablocs, escales musicals o jocs relacionats amb l'esport. També hi havia tallers de pa, de retallables i papiroflèxia. La 14a trobada d'animals domèstics, celebrada al Parc de Sant Jordi, ha tingut un to força reivindicatiu. Algunes entitats han reclamat més implicació de l'Ajuntament perquè la trobada creixi i compleixi amb el seu principal objectiu, trobar famílies que adoptin gossos. L'associació Community Camp de Terrassa ha organitzat aquest dissabte la 14a edició de la trobada d'animals de companyia al Parc de Sant Jordi amb una exhibició d'agility, una desfilada d'animals per adoptar, repartiment d'obsequis d'un dels patrocinadors i fins i tot una psicòloga canina d'indicants per ajudar els propietaris de mascotes amb problemes de caràcter o educatius. A la cita hi ha anat una desena d'entitats que treballen amb animals com Progat de Terrassa, Veu Animal de Santa Coloma de Gramenet, Els Nostres Petits de Barcelona o De Galgos de l'Hospitalet de Llobregat. Per ells, aquesta és una oportunitat per buscar alguns ingressos i socis per tirar endavant els seus projectes, un objectiu que no s'acaba de complir. La gent que ve aquí ja està totalment conscienciada, vull dir que s'han de buscar altres formes de visibilitzar aquest problema perquè, com ja veieu, tota la gent que ve aquí ja té gossos adoptats. Algunes de les entitats demanen més implicació de l'Ajuntament per fer créixer la trobada d'animals domèstics i que, a banda de la part festiva i lúdica, realment compleixin els objectius que volen les entitats que hi van. Des de l'organització, creuen que Terrassa encara té molt a fer per la convivència dels animals domèstics dins la ciutat. Nosaltres li vam lliurar un dossier a l'alcalde on l'intentàvem fer veure això, que a Terrassa no hi ha a nivell d'àrea metropolitana, sinó a nivell de Vallès mateix, està molt enrere de moltíssimes ciutats pel que fa a espais per a gossos, el tractament que es donen als animals. Community Can fa temps que reivindiquen més àrees per gossos a Terrassa, ja que consideren que la ciutat no disposa dels espais suficients ni tampoc es troben en les millors condicions. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un Más Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un Más Barato patrocina els esports.
Tens pels esports i avui comencem amb una bona notícia, almenys a nivell esportiu, a nivell local. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Feia temps que no teníem una notícia com aquesta. Sí, estem parlant d'un títol de Lliga. De fet, hem de tirar de hemeroteca per veure quan va ser l'últim cop que un equip terrassenc en qualsevol disciplina esportiva aconseguien un títol de Lliga, en aquest cas d'hoquei herba. I és que feia 15 anys que el club Agara no guanyava la Lliga. Després de dues finals consecutives perdent els shootouts contra el Polo, aquest cop els ratllats han pogut treure aquesta espineta que tenien clavada i completar una temporada excel·lent. Un títol preuat per a molts jugadors que no seguiran i d'altres que tornen, com el davanter Pau Quemada, després de la seva experiència a la Lliga belga. Un gol de Pepe Romeu en l'últim llançament de shootout ha acabat donant la Lliga al club Egara 15 anys després. Aquest cop, els ratllats han trencat la dinàmica que portaven amb el Polo després de dues finals consecutives perdudes i també a la tanda de shootouts. A més, el triomf dels de Patricio Kinnan encara és més meritori, ja que han hagut de remuntar un 0-2 en contra. El club Egara arribava a la final després de superar el club de Campo per 3-2 en la semifinal de dissabte. Dos gols de Vicenç Ruiz i Lluís Mercader a l'últim quart encarrilaven el passi a la final per al conjunt del Pla del Bonaire. A la final, però, el Polo ha agafat avantatge quan Borja Llorenç i Matías Rey, amb dos gols en 10 minuts, han situat el 0-2, complicant seriosament les opcions de l'Egara de guanyar el títol. Eduard Bosch, però, ha retallat distàncies abans del descans i Romeu ha fet l'empat a 2, portant la final a la loteria dels shootouts. Mane Terraza, en el primer llançament, ha relliscat. En canvi, els agarencs han transformat els 5 que han disposat. Una lliga merescuda per a un equip que completa una excel·lent temporada, quedant primer de la lliga regular, subcampió de la Copa del Rei i amb la classificació per l'EHL la temporada vinent. Increïble, no? És el sueño de principio de temporada. Plantejas una temporada, para mí la última, pues, esperando conseguir ligas y bueno, Copas del Rei, Campeonatos de Cataluña. Este año hemos conseguido campeonato de Cataluña, se nos escapó la Copa del Rey, pero bueno, para todo el equipo, toda la grada, todo el club nos merecíamos una liga. Las dos últimas las competimos hasta el final, hasta shootouts, pero bueno, al Polo se las llevó y este año pues la suerte ha caído de nuestro lado. Al final lo que cuenta es que Legara ha conseguido una liga después de 15 años. Tubau, que penja l'estic, ha estat designat MVP de la final. Un gran comiat per aquest i altres jugadors de l'Egara que no continuaran, així com el seu entrenador, Patricio Kinnan. Per la seva banda, l'Atlètic va quedar eliminat en semifinals a mans del Polo per 3-2. Lucas Vila i Manel Bordas en el primer temps van col·locar el 0-2 a la primera meitat. Els de Carlos García Cuenca tenien el passi a la final molt coll avall quan Pepe Borrell feia el tercer pels barcelonins. Va ser llavors quan l'Atlètic va reaccionar i Marsellès, per partida doble, va retallar distàncies quan només quedaven 2 minuts pel final. Els de Roger Pallarols van arribar a empatar en una darrera acció que la parella arbitral va anul·lar, evitant així un derbi terrassenc a la final. La bona notícia per a l'Atlètic és que jugarà a Europa la temporada vinent al no classificar-se al Club de Campo per la final. Sense temps a assaborir l'èxit o el fracàs en aquesta Final Four, els jugadors d'hoquei catalans que tenen opcions d'anar als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro han format part de l'expedició que ha anat aquest matí al Palau de la Generalitat. I és que el president Carles Puigdemont ha fet una recepció oficial als esportistes catalans classificats pels Jocs Olímpics i Paralímpics. En aquesta recepció s'han pogut veure jugadors i jugadores terrassencs, no només d'hoquei herba, sinó també de natació i de waterpolo. Albert Puig, Patricia Castro, Iñaki Aguilar i Ricard Arcón, tots ells per part del Club Natació Terrassa, també han sortit en aquesta foto oficial. Els dos waterpolistes, conjuntament amb Álvaro Granados, es concentraran a partir d'aquest dimecres amb la selecció espanyola al CAR de Sant Cugat. Tots dos confien en participar a la cita olímpica. Molt content d'estar aquí celebrant això i sapiguem que la selecció espanyola masculina anirà als Jocs Olímpics i encara hi ha una llista i no sabem si anirem, però que amb tota la il·lusió i content d'estar aquí. Jo sempre dic que has de pensar en positiu i portar energia positiva per tu, però encara queden 2 mesos pràcticament d'entrenos i aviam si tinc la sort que l'entrenador confia en mi i poder aportar el màxim. Anar als Jocs de Rio no està assegurat encara, hi ha una llista llarga i s'ha de fer una bona preparació i que l'entrenador segueixi confiant en mi, però bé,
faré tot el possible perquè així sigui. L'altre gran èxit de l'esport terrassenc aquest cap de setmana i, curiosament, també d'un equip ratllat és l'ascens del Sant Cristòbal a la primera catalana de futbol. Els de Quique Castro no van fallar i van derrotar a domicili el Vic Riu Primer, aconseguint així un triomf que els assegurava matemàticament pujar de categoria. El Sant Cristòbal ja és nou equip de la primera catalana. Ho ha aconseguit aquest diumenge després d'imposar-se per 1-2 al camp del Vic Riu Primer en la darrera jornada de Lliga. Un triomf que deixava els agarencs com a campions del grup quart de la segona catalana, fes el que fes el Ripollet. Els de Quique Castro depenien d'ells mateixos per assolir matemàticament l'ascens sense passar per la promoció i no han fallat. Al final del partit, l'eufòria s'ha desfermat al camp, entre jugadors, junta directiva i també el gran nombre d'aficionats que s'ha desplaçat fins a Santa Eulàlia de Riu Primer. Una alegría enorme porque, bueno, ascender siempre te da mucha alegría y más con este grupo y más tal como ha ido la temporada, hemos ido de menos a muchísimo más, pues bueno, una alegría pues muy grande ahora mismo. Es que es algo que no nos esperábamos estar aquí donde estamos y no lo podíamos dejar escapar. Veníamos hoy mentalizados de que nos teníamos que llevar los tres puntos y el ascenso para Terrassa. Cuando termina el partido, te lo tengo que reconocer, se me han caído las lágrimas. Un día muy grande y una espinita que teníamos clavada desde hace 2 años y que, bueno, mira, volvemos a estar en Primera Catalana. Y con un equipo muy joven, un equipo que yo he creído siempre desde el principio, pero a partir de enero me demostraron que se podía estar ahí arriba. Y ellos se lo han creído, han enganchado a muchísima gente. Ya se ha visto hoy la gente que había, gente de Peña, gente del club y todo. Y ahí estamos. El Sant Cristòbal, però, ha hagut de patir per guanyar. Tot i no jugar-s'hi res, el Vic Riu Primer també volia la victòria, però els seus davanters no han estat encertats. Tot el contrari que els parroquials, que en dues arribades han encarat el triomf. Albert, amb un xut ras i ajustat al pal, i Arnau situaven el 0-2 al descans. En el segon temps, els agarencs han disposat de diferents oportunitats per golejar i sentenciar el partit, però no ho han aprofitat. Els locals, en canvi, acabarien donant emoció al partit amb l'1-2 en el minut 89. L'empat no garantia al Sant Cristòbal el primer lloc, ja que el Ripollet guanyava clarament el Sabadell Nord. El xiulet de l'àrbitre, però, ha portat l'alegria a tota l'expedició parroquial. Un ascens merescut després d'una segona volta extraordinària, on els de Castro han sumat 10 victòries consecutives. Per cert, el Sant Cristòbal ha entrat avui en el sorteig de la Copa Catalunya Amateur com a campió del grup quart de segona. Ho ha fet directament a la tercera eliminatòria, on es veurà les cares amb el Bèrgam. Per la seva banda, el Terrassa continua treballant en la confecció de la nova plantilla i avui mateix ha fet oficial el seu primer fitxatge. Es tracta del porter José Ortega, que torna al Club Vermell després de defensar la porteria del Granollers aquesta última temporada. Era pràcticament un fet aquesta primera incorporació, ja que hi havia un interès mutu de totes dues parts. L'arribada d'Ortega anirà acompanyada per la d'algun altre porter, ja que Manu Martín estava cedit pel Sant Andreu i Carlos Morales podria buscar una nova destinació. Ortega i Xavi Boniquet, aquest últim en contracte en vigor, són de moment els dos primers noms pel nou Terrassa 2016-2017, tot i que al llarg de la setmana se n'esperen més, ja sigui per renovació o per noves incorporacions. Sobretot, de jugadors que estaven disputant el playoff d'ascens amb els seus equips i que han quedat eliminats aquest cap de setmana, com ara l'Europa. Carles Montoro, Àlex Fernández o David López, que han actuat a les files gracienques aquesta temporada, estan a l'agenda del Terrassa Futbol Club. No deixem l'actualitat del Terrassa perquè divendres es va aprovar per unanimitat la creació d'una fundació privada de cara a la pròxima temporada. El president de l'entitat, Jordi Cuesta, va encapçalar l'Assemblea Extraordinària del Terrassa 1906. L'objectiu és que, sota aquesta fórmula jurídica, hi hagi el filial i tots els equips del futbol base. La primera plantilla quedarà fora d'aquesta estructura organitzativa que continuarà sota el paraigües de la societat anònima actual. D'aquesta manera, el Terrassa 1906, que militarà a la segona catalana, serà el primer equip de la Fundació i l'Escola Futbol Bonaire, que ho farà tercera, serà el seu filial. Una estructura més ben definida que ha de beneficiar tot el club. Tot continuarà igual, l'únic que tots treballarem en una forma jurídica conjunta, que serà la Fundació. Fins ara hi havia dues societats diferenciades clarament,
y de esta manera lo que busquemos siempre es una finalidad común, ¿no? No tener dos empresas separadas, sino todas unificadas dentro de una fundación. Tendremos al primer equipo de la fundación, diguem-li ya, que estará a segona catalana, y después tenemos un filial que está a la tercera. ¿Vale? El filial de Bonaire, que pasó a ser la filial y només será filial a l'amateur, podrá suministrar jugadors de tercera de catalana al segona. Per tant, tindríem una estructura molt bé definida, que seria, per una banda, el filial del Bonaire, que està a tercera divisió, per l'altra banda, la fundació, que estaria a segona catalana, i després el primer equip en tercera divisió. Per tant, busquem aquesta correlació de jugadors que acabin jugant a la tercera divisió. T'acabo l'hora amb un apunt de natació, i en parlàvem divendres de l'Ada Roque, de la seva participació al Campionat d'Europa Màster. Doncs bé, l'egarenca, que s'ha portat una altra medalla, plata en 100 lliures de més 35, a la que s'ha d'afegir la de la seva companya Laura Fernández, que es penja el bronze en 100 lliures més 25 en aquest europeu màsters de natació. Molt bé, doncs ens alegrem per aquestes dues medalles. I tant. Gràcies. Vinga, fins demà. Adéu, Joan, bona nit. Aquest cap de setmana Terrassa s'ha vestit de colors amb les catifes de Corpus. Els carrers del centre, Gavatxons, Sant Pere, Cardaire, Fontvella i la plaça Vella, s'han engalanat amb flors de colors per la processó del Santíssim Sagrament de Corpus, celebrada aquest diumenge. Els carrers del centre de Terrassa s'han vestit de colors amb les catifes de Corpus. El carrer de la Fontvella, la plaça Vella o el carrer Gavatxons han estat alguns dels que han mostrat diferents motius religiosos a l'espera de la processó. Una feina que ha implicat entitats, escoles i, sobretot, moltes hores i moltes persones. Nosaltres vam començar ahir per anar a buscar les flors, que són les ginestes i flors i herbes verdes per decorar. Vam començar tota la tarda, pràcticament, i aquest migdia, a les 2:30, carregàvem les furgonetes, dues furgonetes, i veníem amb els sacs de les serradures i les començàvem a fer a 3:15. Hem estat aproximadament fins a les 7:30. La missa a la catedral del Sant Esperit ha començat puntualment a les 7 de la tarda amb una basílica plena. A fora, la novetat ha estat l'ou com balla, perquè ha recuperat, després de molts anys, el seu espai a l'atri de la catedral, on dijous passat va ser beneït per iniciar la festa de Corpus. Una hora més tard, cap a les 8 del vespre, ha acabat la missa i ha començat la processó del Santíssim Sagrament per damunt de les catifes de flors, tal i com marca la tradició. Els Minyons de Terrassa van rebre un convidat especial en l'assaig de divendres al vespre. El conseller de Cultura de la Generalitat, Santi Vila, va visitar la Colla Malva per conèixer la nova campanya Som la Colla. A més de visitar els diferents espais al local i conèixer la història de Casa Jacint Bosch, el conseller Vila va poder veure des de primera fila l'assaig de la Canalla i l'assaig de Gralles. Posteriorment, Vila va poder reviure el 4 de 10 amb folre i manilles que la colla va descarregar el darrer novembre a través d'una projecció. Per acabar la visita, el conseller va fer pinya al pati d'assaig amb la resta de membres dels Malves. A més del conseller de Cultura, a l'assaig hi van assistir el director general de Cultura Popular, Lluís Puig, i els regidors de l'Ajuntament de Terrassa, Meritxell Lluís, Pep Forn i Jordi Flores. Com ja és tradició, el darrer diumenge del mes de maig se celebra a Terrassa la trobada de gegants Diada Antoni Massaguer, organitzada pels geganters de Terrassa. En aquesta nova edició no hi ha hagut gegants d'altres poblacions i s'ha intentat reunir a tots els gegants terrassens. Aquests han estat allotjats a l'atri de l'Ajuntament durant tota la setmana perquè s'està construint un nou sostre al local de geganters. Així, molts ciutadans ja els han pogut veure abans dels actes d'aquest dissabte. La diada ha començat a les 5 de la tarda amb una plantada a la plaça Nova. A les 6 ha començat una cercavila pels carrers del centre fins a arribar a la plaça Vella, on s'han fet els balls de lluïment. Com a fi de festa, els gegants han ballat tots a la vegada al so de totes les gralles i tabals. En l'acte hi han participat els habituals gegants vells, els nous, la colla de geganters de Terrassa, el gegant Antoni Massaguer i els gegants de tres escoles, el Cim, el Bisbat d'Ègara i Abat Mercet. El Tranqui, el gran protagonista d'aquest any, ha celebrat el seu 20è aniversari. El regidor de Cultura, Jordi Flores, ha participat en el lliurament de records als participants de la trobada. Aquesta diada porta el nom d'Antoni Massaguer en reconeixement al que va ser el seu president i que va morir 5 mesos després de la primera trobada de gegants l'any 2010.
I també dissabte a la tarda, però al Raval de Montserrat, l'agrupació sardanista ACERT ha lliurat els diplomes als participants dels cursos de ball organitzats per l'entitat. Unes classes que tenen com a objectiu promocionar el ball de la sardana. L'acte de cloenda d'aquests cursos ha comptat amb una audició i un ball de sardanes amb la participació de la Cobla Ciutat de Terrassa. El regidor de Cultura, Jordi Flores, hi ha assistit com a representant de l'Ajuntament. Ens acomiadem avui amb la música del grup terrassenc Pantaleó, que ha protagonitzat el darrer berenar musical de la Casa de la Música. La banda de pop psicodèlic ha actuat aquest diumenge a la tarda a l'espai de creació musical El Vapor. Després de proclamar-se ja fa un any guanyadors del Premi Joventut del Sona Nou, Pantaleó presenta ara el seu primer disc, Reina Victòria, amb 11 temes que transiten per hotels de Terrassa, carrers de Nova York, illes assolejades i jardins florits. Aquest diumenge han actuat en format acústic. Els berenars musicals es fan a finals de cada mes i per només 3 euros es pot gaudir d'un concert i un berenar. El proper el protagonitzarà Matilde Toussaint Quartet el diumenge 26 de juny. Marxem. Més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Us deixem ara amb el Quarto de Reixa. Avui Quico Simó entrevista Antoni Flores, intendent major de la Policia Municipal de Terrassa. Molt bona nit i fins demà. Però em sento condemnat. No oblideu que hi és.